fàcil perquè des de... Em dedico al cinema, soc director, però també faig altres coses, l'actor, la càmera, la foto, també fotografia. És un plaer per mi estar aquí, soc el Citus Carbonell, molts el coneixereu, altres no, soc el cantant de Saló de Gràcia, entre altres coses. Sí, que podem triar què ens agrada. De base, les coses no saben exactament importantíssimes, però per davant, en el meu cas, he posat coses que a mi m'han importat, sigui el país, sigui la llengua, etc. I això ha anat per davant. I si per culpa d'això he perdut una feina, que sé que alguna vegada ha passat, doncs m'és igual. Tema lo de hacer lo que te gusta. Realmente, pues, yo voy más o menos en camino similar que Jordi, o sea, yo realmente... Vaig fer una errada tremenda, tremenda. Jo estava com tu, jo sabia que als 16 anys el que m'agradava em passaria al bàsquet. I el bàsquet ara ho penso i cada dia del món t'havies d'aixecar pel dematí. Sap el que vol fer? Teniu clar el que voleu fer? Aixequeu la mà, que teniu clar el que voleu fer. Però, clar, no veus, encara hi ha molt... Jo crec que per tu t'has de dedicar al 100% a allò que vols fer sense deixar l'altre, no sé com has dit, però no pots deixar l'altre. Saps què vull dir? Honestos amb nosaltres mateixos, honestos amb el telespectador, per donar-li el que no sap, i per donar-li el que no sap has de treballar molt dur abans, i has de ser honest amb l'ofici. Quan sigueu grans empreses, com si sou a nivell personal, que tingueu una part de responsabilitats socials. Això és molt important. Amb el que més us agradi, amb el que més us tibi a vosaltres, us faci mal al cor quan veieu coses. La comunitat gitana se'n jutja molt, hi ha un perjudici creat, hi ha un estereotip creat per la societat. I què vol dir? Que qualsevol persona de qualsevol ètnia o cultura, amb treball i esforç, ho podeu aconseguir.